concert de Nadal. Un any més ens retrobem per complir un moment màgic on la música esdevé fil conductor dels nostres somnis i emocions. Avui celebrem més que melodies. Celebrem els desitjos i les esperances que ens uneixen. Cada nota és un símbol de pau, amor i il·lusió. Valors que volem fer brillar aquestes festes. Un desig que aquest concert us desitgem que aquest concert il·lumini els vostres cors a través de les nostres cançons. Recordeu, cal estar asseguts i en silenci. Al final del concert podreu fer algunes fotografies, però recordeu que hi són d'ús particular. La projecció de la pantalla és el programa del concert.
dinar?